Darlin és un projecte d'investigació financiat per la Comissió Europea que té una durada de 3 anys, gràcies al qual hem pogut investigar al voltant de la realitat augmentada i com la intel·ligència artificial pot ajudar a les forces i cossos de seguretat a l'hora de mitigar incidents. Per exemple, pot averiguar si una persona té una arma i és susceptible de presentar un perill per als policies i per a la ciutadania. A més, podem localitzar un objecte que pot contindre material perillós, per exemple un explosiu, a determinades infraestructures crítiques, com aeroports, etc. Desde el punto de vista operativo, me gustaría mencionar los beneficios que estos niveles tecnológicos pueden facilitar y beneficiar a los agentes policiales. ¿En qué situaciones? En las que están indicadas este proyecto, a lo que va enfocado a la naturaleza del proyecto, que es que los policías tengan herramientas tecnológicas para poder solucionar eventos críticos, ya sea atentados terroristas, eventos con individuos armados, es decir, situaciones graves, crisis de elevado estrés, donde el policía tenga mayores herramientas para solucionar los conflictos de forma más rápida y más eficaz. It's very enriching to work together with other police forces in Europe because we can work on common problems, common threats, common challenges, and we become aware that we have the same needs. And it's also good to work with universities, high-level companies that can develop something useful really for our needs in security. El papel que ha desempeñado la Policía Local de Valencia en el proyecto Darlin ha sido la coordinación y el liderazgo de un paquete de trabajo, concretamente el de la formación y entrenamiento. Formación y entrenamiento dirigido ¿a qué? A los prototipos que se han ido desarrollando a lo largo del projecte. Més enllà de la pròpia experiència tecnològica i de l'adquisició de coneixements tecnològics, Darlin m'ha portat l'oportunitat de tindre una connexió personal, més enllà de la professional, amb col·legues de tota Europa, col·legues de la policia judiciària a Portugal, col·legues de la policia xipriota a Xipre, col·legues de la policia de Bavària a Alemanya, etc. És una experiència molt enriquidora. Hemos trabajado, hemos coordinado con otros cuerpos policiales, con otras instituciones. Al final, el beneficio que saca la institución es muy grande y en el mío concreto personal, muy satisfactorio. We really appreciate the European Commission for funding this project because it enables us to do research about artificial intelligence and augmented reality, which are very disruptive technologies. So thanks to this funding, we are able to improve our knowledge and also to invest in very new technologies for our shooting gallery. For instance, we have new facilities with new equipment about virtual reality, management, augmented reality, which is very satisfying for us.